Què tal, bon dia. El temporal Glòria encara no ha dit l'última paraula. Avui encara tindrem precipitacions, res a veure amb les precipitacions dels últims dies, ni tan intenses ni tan generals, però encara podem tindre alguna ramassada d'intensitat moderada i dissabte tornarem a tindre notícies. Mentrestant, se n'anarà un parell de dies cap a la zona del sud-oest de la península. De fet, veiem a les imatges del satèl·lit Meteosat com les últimes hores encara hem tingut alguns nuclis de tempesta afectant les comarques més centrals de València, però el centre de la perturbació s'ha desplaçat ja cap al sud-oest de la península. Vegem com a la zona de l'estret de Gibraltar, en punts del centre d'Andalusia, les precipitacions encara són importants i aquestes són les que afectaven les zones més centrals de València. Les precipitacions, les d'ahir fins a aquesta passada mitjanit, veiem com els registres més importants es van registrar en punts del centre i del nord de Castelló. 145 litres per metre quadrat a Morella, 137 a Catí, 222 a Canet de lo Roig, al voltant de 107 a Xeneta del Maestrat, 122 a Vistabella, en punts del prelitoral de Castelló, 116 a les Coves de Benromà, i ahir anem als 90 de Vinaròs, 43 de Castelló. A bona part del sud de Castelló i bona part de València, precipitacions entre 50 i els 90 litres per metre quadrat. I de nou trobem pluges per damunt de 100 litres en punts de la Safor, la Costera, la Vall d'Albaida, la Canal de Navarrés i també punts de l'interior de la Marina. Cap al sud, al litoral d'Alacant, precipitacions més dèbils, entre 7, com a molt 13, 14 litres per metre quadrat. Hi ha pluges al voltant dels 25 i entre 35 i els 40 litres a les zones del sud de la comunitat. De cara a les pròximes hores, a poc va imposant-se l'estabilitat, va retirant-se eixe temporal, va remitint, però encara avui podem tindre algunes precipitacions. Demà, tot i la presència de núvols, sembla que el cel ja deixarà veure el sol, els núvols estaran ja més trencats, això farà que baixen les temperatures nocturnes, l'ambient serà més fresquet i pujaran les temperatures diurnes tot el dia amb presència de núvols, però en principi pensem que sense precipitacions. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà, temperatures que ja en punts de la costa sobrepassaran els 14, 15, 16 graus i en punts de l'interior encara ambient ben fresquet. De cara als següents dies veiem com divendres tindrem presència de núvols més abundants en punts de l'interior i el cel és més clar en punts de la costa, temperatures sense massa canvis. Dissabte, la borrasca Glòria, que es troba situada al sud-oest de la península, dijous i divendres, torna a creuar la comunitat valenciana ja per acomiadar-se de forma definitiva, deixant un dia molt variable, amb ruixats dèbils, dispersos, algun només moderat, en el moment que el vent puga girar una miqueta gregal a partir de la vesprada i podria caure encara alguna nevadeta per damunt dels 1.400 metres, però diumenge ja haurà passat per complet, ja haurem acomiadat de forma definitiva a Glòria amb un dia de sol i amb temperatures més altes.